Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a aquest acte virtual que celebrem amb uns mesos de retard, que no cal que expliquem per què, tots us ho podeu imaginar, des del mes de març que portem arrossegant aquest retard, i l'estem fent en un format, a més, que no és el que teníem previst inicialment, i també és un format en el que ens estem acostumant darrerament tots els periodistes i tots els professionals, tots els que treballen a les empreses. L'hem titulat Nous reptes en sostenibilitat per al món empresarial i l'hem dividit en dues parts. La primera, tindrem el plaer de sentir les paraules de reflexió de Tomàs Molina respecte al canvi climàtic i la seva afectació global, en què les empreses tindran un paper molt, jo diria que inclús extremadament rellevant. I a la segona part donarem a conèixer quins han estat els finalistes i guanyadors del Premi BBVA a la innovació en sostenibilitat mediambiental dirigit a petites i mitjanes empreses i també a autònoms. Aquest premi va ser convocat a finals de l'any passat per la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA i té com a objectiu promoure la innovació i la sostenibilitat en l'àmbit empresarial en resposta a les necessitats actuals per tal de millorar el benestar de les persones i l'estat del medi natural. El premi pren com a referència l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible aprovada per l'Assemblea General de les Nacions Unides al setembre de 2015 i que pretén marcar l'acció global per al desenvolupament sostenible fins l'any 2030. I no només ens falten, quan es va aprovar, semblava que faltava molt. Ara ja només falten 10 anys per arribar a aquest objectiu. I es marquen a través dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, coneguts com ODS, i en aquest sentit el premi se centra en 3 d'aquests ODS, que en total són 17. El de l'energia neta i renovable, el de producció i consum responsable i el d'acció climàtica. Doncs bé, avui coneixerem els finalistes i els guanyadors del premi, que rebran una dotació de 10.000 i de 5.000 euros respectivament. Així que comencem aquest acte perquè tots deveu estar amb moltes ganes de saber qui són els guardonats per aquest premi que té la seva primera edició. Abans, però, deixeu-me dir-vos que l'entitat que represento, el Periódico de Catalunya, està compromesa amb la sostenibilitat i ha volgut col·laborar en l'organització d'aquest acte. I ara és el moment de començar per sentir unes paraules dels representants de les institucions i en concret perquè ens parlin i perquè participen en l'organització d'aquest premi i que en concret del honorable conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Damià Calvet. Em sembla que el tenim en pantalla, efectivament, sí. Perdoneu que pot haver algun desajustament perquè ens representa que estem en un acte físic però estem en un acte virtual, no? I ens hem d'acostumar tots plegats. Bon dia, conseller. Quina valoració fa del binomi empresa i sostenibilitat en l'actualitat? Creu que l'empresa està fent prou per adaptar-se en temes de sostenibilitat o queda encara molt camí per recórrer? Sembla que no té el micro... Ara sí. Ara sí. Endavant, conseller. Però encara ens hem d'acostumar a cada format i aquest format del Meet Google era nou per mi i no havia desconnectat el micro. Us demano disculpes i en tot cas felicitats per l'acte i per la convocatòria d'aquest premi, evidentment al BBVA i a la Fundació Antigues Caixes Catalanes. La pregunta va referida específicament al món empresarial, però jo crec que hem de fer una mirada una mica més àmplia, fer una passa enrere. Jo crec que avui en dia la societat en general està molt conscienciada respecte al que és els objectius de desenvolupament sostenible, evidentment el canvi climàtic, l'emergència climàtica que estem vivint i, per tant, el món empresarial no hi és aliena, no hi és aliè amb aquesta conscienciació social. De fet, el món empresarial fa anys que el que intenta és incorporar tots aquests conceptes, de vegades normativament, de vegades legalment, però de vegades també voluntàriament, el que és la seva cadena de valor. Jo crec que és imprescindible que s'entengui que, efectivament, el fet d'incorporar els criteris de sostenibilitat en totes les seves dimensions, estem parlant de temes d'aigua, residus, d'energia, doncs al final és un valor afegit que la societat també aprecia. En aquest sentit, des del govern, a banda de crear normativa i legislació, la que pertoca, jo crec que anem també servint oportunitats i creant condicions perquè el món empresarial, el món de la indústria, incorpori tots aquests conceptes. Jo vull recordar, per exemple, tot el programa d'acords voluntaris, un programa que fa ja més de 10 anys que existeix i al qual les empreses es poden sumar per tal d'anar una mica més enllà del que marca la legislació i adoptar compromisos en matèria d'estalvi energètic, estalvi d'aigua,
de circularitat de la seva cadena productiva molt potent. Hi ha hagut, al llarg d'aquests 10 anys d'història dels acords voluntaris, més de 2.000 projectes que s'han posat en marxa. I quan fem avaluació del que és l'impacte d'aquests projectes que s'han posat en marxa, trobem que s'han estalviat moltes tones de CO2 equivalent, més d'1,5 milió, i per tant, xifres importants que tenen una efectivitat respecte a l'estat del medi ambient a Catalunya i, per tant, a nivell planetari, però també que demostren aquest compromís al món empresarial. O més recentment, ara parlàvem dels acords voluntaris, el programa de compensacions. Saben que hi ha tota una possibilitat de poder compensar allò que un no pot deixar d'emetre. Hi ha multitud de programes arreu del món que permeten que les empreses puguin comprar aquests drets d'emissió d'allò que no poden deixar d'emetre, i a Catalunya també hem pogut bastir un sistema amb el qual les empreses poden compensar invertint en projectes socials d'entitats catalanes a Catalunya, i això és molt important. Per tant, aquest programa de compensacions, aquest programa d'acords voluntaris que tenen èxit, aquest any estem a la quarta convocatòria d'aquest programa de compensacions, demostren que sí, que el món empresarial, com tota la societat, està conscienciat, però que utilitza instruments per tal d'incorporar tots aquests conceptes de les seves cadenes productives i alhora obrir-se en valor de mercat el que demanda la societat. Per tant, el món de l'empresa el que ha de fer és continuar aquest camí, adaptar-se a normatives, a legislació, però anar un pèl més enllà amb aquests acords voluntaris i amb aquests programes de compensació. Moltes gràcies, conseller, especialment per aquest esforç, per dedicar-nos aquest temps i per estar present en aquest acte, física, virtualment, com vulguem, però en tot cas ens ha situat molt bé la qüestió i ara volíem seguir amb aquesta matèria. I ara és el torn de paraula de Cristian Terribas, que és el patró de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, entitat convocant d'aquest premi. Bon dia, senyor Terribas. Com encaixa la convocatòria d'un premi mediambiental, en aquest cas, tenint en compte que durant aquests anys l'activitat principal de la fundació que vostè representa ha estat centrada en premis culturals? Molt bon dia. Doncs bé, si bé és cert que en els darrers 7 anys la Fundació Antigues Caixes Catalanes s'ha centrat a la realització d'aquests 8 premis culturals en diverses disciplines, molt orientats a joves, talents i a la difusió de la seva obra, dels seus projectes, no és menys cert que les antigues obres socials de les caixes de Manlleu, Terrassa i Sabadell doncs treballaven en 4 àmbits molt concrets, que eren el cultural, el social, l'educatiu i el mediambiental. O sigui que això ja ens ve d'herència i ens ve de lluny. Per altra banda, cal dir que estem treballant aquí a Catalunya estretament, com no pot ser d'una altra manera, amb el BBVA. El BBVA porta ja anys molt compromès amb temes de sostenibilitat i medi ambient, compromès amb l'Agenda 2030, compromès amb els 17 objectius dels ODS. I, per tant, amb aquest treball conjunt, ell ens proposa que li fem una repensada amb algun dels premis per veure com podíem posar en valor tots els temes de medi ambient. Així ho vam fer, vam començar a treballar conjuntament i va sortir la idea de fer o de crear aquest Premi BBVA a la innovació en sostenibilitat mediambiental, molt destinat a petita i mitjana empresa i autònoms. Posar en valor allò que estan fent les nostres empreses al nostre país des de fa temps i al mateix temps poder impulsar encara més la feina que encara tenim per fer. I finalment dir-vos només que aquest premi també ens ha ajudat una mica a repensar les diferents maneres d'actuar de la pròpia fundació a nivell intern, a nivell organitzatiu, i posar en valor també tots els criteris mediambientals que puguin estar presents en els diferents premis que estem fent. Sense anar més lluny, enguany el Premi de Contes i Dibuix Infantil que estem fent a través de totes les escoles de Catalunya, el tema principal era com preservar
al planeta, tant des d'un punt de vista de confecció del conte com del tema il·lustratiu. Res més, tan sols una mica, com deia el conseller, posar el nostre gra de sorra, ajudar a despertar aquestes consciències individuals, col·lectives i en el món empresarial concretament, posar el nostre gra de sorra. Creiem que anem ja a contrarrellotge, suposo que el Tomàs ens ho dirà, anem a contrarrellotge i no val a badar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Terribas. I ara, doncs, és el torn de José Ballester. M'ha xivat un ocellet que prefereix que li diguin Pepe Ballester. Jo, si vostè prefereix que li diguin Pepe, jo li dic Pepe Ballester i faltaria més. Director territorial del BBVA a Catalunya. I li hem de preguntar per què el BBVA ha volgut impulsar juntament amb la Fundació Antigues Caixes Catalanes aquest Premi d'Innovació en Sostenibilitat Mediambiental. Bon dia, senyor Ballester. Com neix la idea d'aquest Premi Mediambiental? Tots sabem que el BBVA fa temps que actua en aquest àmbit a nivell mundial. Per què ha decidit fer això ara? Hola, bon dia i moltes gràcies, Agustí. Primer de tot, agrair al conseller que ens honori avui amb la seva presència. Muchísimas gracias, conseller, por hacernos un hueco en tu agenda y darle una relevancia aún mayor a este premio y lo que persigue el mismo, que va en la línea del fuerte compromiso del Govern de la Generalitat pues, con el mundo del emprendimiento, el empresariado y con todo lo que tiene relación con la sostenibilidad y el cambio climático. También agradecer a la confianza de Cristian Terribas, patrón de la Fundación de Antigues Caixes Catalanes, con las cuales compartimos multitud de valores y también muchos proyectos. ¿Cómo nace este premio? Pues bueno, este premio nace desde la voluntad de reconocer el enorme trabajo que están haciendo las pequeñas y medianas empresas y los autónomos para trabajar por y para una economía más sostenible. A nadie de los presentes se nos escapa que las pymes y los autónomos son sin duda un pilar fundamental y crítico para lo que es el crecimiento y el desarrollo económico y social de un país. Y consiguientemente, pues también es muy importante poner en valor la contribución que también en esto hacen. ¿Y por qué es un premio que gira sobre la innovación en sostenibilidad? Pues porque la sostenibilidad no es una moda, es algo que ha venido para quedarse y con muchísima fuerza en los últimos años. No obstante, cerca de un 90% de los ciudadanos de nuestro país considera que el cambio climático es una verdadera amenaza a su seguridad. E igualmente, ese 90% de ciudadanos encuestados tiene claramente identificados cuáles son los comportamientos que ha de trabajar y cambiar en su día a día. Pues desde un mayor y mejor reciclado a una utilización más responsable y más eficiente de la energía o la utilización de transportes alternativos. ¿Vale? Estamos, yo diría que ante un movimiento imparable, masivo, imparable, y va a ser más masivo y más imparable con lo que es la incorporación de las nuevas generaciones, que estas vienen con un nivel de sensibilidad en estos temas muy importante. También como dato a tener en cuenta y la sensibilidad que hay sobre estos temas, aproximadamente el 65% de los consumidores a la hora de tomar o antes de tomar una decisión de compra tienen en cuenta factores relacionados con la sostenibilidad o con el cambio climático. Y este es un porcentaje que en el tiempo lo único que va a hacer es crecer y aún más. Por todo ello, si me permiten, la sostenibilidad ha dejado de ser un intangible para pasar a ser incluidas las empresas, las pymes y los autónomos, para pasar a ser un tangible y además de gran valor. De hecho, yo soy convencido que es una clara oportunidad para aquellas pymes y autónomos que sean capaces de adaptarse con mayor y mayor rapidez a lo que es el mundo del cambio climático y la sostenibilidad. En BBVA estamos convencidos que las empresas que apuesten y que apuestan por la sostenibilidad están clarísimamente apostando por su futuro. Y por ello, para terminar, pues quiero felicitar a todas las pymes
y autónomos que han optado a este premio, y os animo a seguir en este camino. Es un camino que, si se me permite la expresión, no tiene marcha atrás, es un camino de futuro hacia adelante, en el cual pues hay mucho que ganar, hay mucho valor que aportar tanto al propio negocio, al propio desarrollo del negocio y de la empresa, como de la societat. Moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies, senyor Ballester. I bé, ara que els tinc aquí a tots al meu costat, virtualment, torno a repetir, guardant les distàncies, sobretot, voldria també presentar-los a Tomàs Molina, que, com hem anunciat abans, tot seguit ens dirigirà unes paraules sobre tota l'afectació del canvi climàtic. Tomàs Molina, ja el veieu aquí en pantalla, no cal presentar-lo massa, jo crec que el veiem potser cada dia, no? Molts el veiem pràcticament cada dia. És ben conegut per tots nosaltres, meteoròleg i periodista, cap de meteorologia de la Televisió de Catalunya, membre d'associacions internacionals de meteorologia i professor de la Universitat de Barcelona. I hem pensat que el seu coneixement pot aportar-nos molt a tots, perquè entenguem el que està passant i què pot acabar passant. Tomàs, et tutejo, si m'ho permets, i si vols adreçar algunes paraules a les entitats que organitzen aquest premi, així com el conseller, ara tens l'oportunitat de fer arribar el que vulguis, des de peticions, recomanacions, reclamacions, queixes, el que vulguis. Tu mateix. Molt bon dia, conseller. Jo reclamacions no et sabria dir, perquè al final tots hem d'empènyer i tirar el país endavant, sobretot en aquestes situacions que són complexes, però jo sí que diria que el que cal és posar-nos les piles, perquè estem en una situació en la que ens està posant a prova a tots i a totes aquesta acceleració, aquests canvis, aquestes situacions que ens hi trobem posats a dintre i que cal gestionar. I, per tant, jo si alguna cosa demanaria és que ens posem a treballar conjuntament amb administracions, amb empreses, amb societat, amb totes les institucions de tota mena, perquè el que hem de fer, aquesta cosa de la unitat, que a vegades es pren per la part potser no tan bona, la unitat, almenys de treball en societat, és imprescindible per aconseguir reptes que en aquest moment són molt grans i cal que ens hi posem. Tomàs, veig que quan parles de piles hem de tenir en compte que les piles que hem de fer amb elles quan les hem utilitzat, també, no? Sí, senyor, molt bé. Efectivament. Moltes gràcies, senyors, per la seva presència en aquest acte i, sens dubte, cal actuar conjuntament per combatre tots els efectes negatius d'aquest canvi climàtic. En aquests moments, ara serà el moment en què és el teu torn, Tomàs, i seguim. Jo crec que ens pots fer un retrat. Això sí, et demanaríem que sigui, tu ja ho saps, que el temps és or en aquest món actual. I què més ens pots explicar de tot això? Endavant, Tomàs. Doncs jo us explicaria amb aquesta petita presentació que us he preparat que estem en un món accelerat, abans ho deia. Aquests són el famós, allò, hockey stick, el pal de hockey, que ens mostra la història de la humanitat en tres línies. El de dalt de tot és la temperatura, el del mig és la concentració de diòxid de carboni i el de baix és la població mundial. I què ha passat en els últims 1.000 anys, que és molt de temps, però sobretot en els últims 200, és que la cosa ha canviat com una mitja, ha canviat radicalment. Després de centenars d'anys en què la cosa era horitzontal, no passava gairebé res, de cop sembla que hi ha sigut una mena de despertar i pum, tot ha saltat cap amunt i tot ha canviat d'una forma molt radical. I això, vist aquí, dius 1.000 anys, és que no, és massa enrere, no? Anem a dir coses concretes. Mireu, una pregunta, ara que us vull despertar una miqueta. Quan va ser la primera ciutat espanyola o a Espanya que va tenir electricitat? Quan va ser? Doncs mireu, va ser el 1886. I d'això quants anys fa, del 1886, ara que estem amb gent de caixes i de bancs? Quants anys fa del 1886? Penseu-hi, 134 anys. Però això no és tan lluny, perquè el meu avi, que va néixer el 1898, va veure arribar la llum elèctrica a Badalona. I ell me'n parlava de quan abans no hi havia llum i quan ell va veure arribar la llum a la ciutat de Badalona. Per tant, en la meva vida, jo parlant amb el meu avi, ja he vist jo aquest canvi que, sens dubte, havia de ser espectacular, perquè de tenir una ciutat negra a tenir una ciutat en llum hi va molta diferència. Quan hi va haver el primer pronòstic per ordinador? Això es compro cap a casa. Això és veritat, va ser aquest, es deia ENIAC, era un edifici sencer que era tot un ordinador, per fer el pronòstic per demà va trigar 2 dies i es va equivocar. Però al final vam millorar i per sort ara ho fem millor. Quan va ser el 1945
vol dir que fa 75 anys del primer pronòstic per ordinador. I quan va ser, abans ho veieu, quan va ser l'arribada d'internet? Quan es va inventar internet? Se'l van inventar al CERN per passar-se allò dades i fitxers molt grans el 1990, és a dir, fa 30 anys no hi havia internet. Això vol dir que el món era radicalment diferent al d'ara i això fa 30 anys. Vull dir que no fa tant de temps, els 30 anys enrere. Doncs mireu, fa 30 anys també va ser la primera vegada que es va parlar de canvi climàtic perquè va ser quan es va publicar, en la diapositiva ho veureu, el primer informe del canvi climàtic, el 1990. És a dir, fa 30 anys, abans de 30 anys, no es parlava de canvi climàtic en la nostra societat i en el nostre planeta. Però des de llavors la cosa ha evolucionat, ha canviat i sobretot s'ha accelerat. I com ho fem per estudiar el canvi climàtic? Ho fem avui en dia amb una cosa que es diuen els RCPs. Mireu, els RCPs són aquesta mena de gràfic, que està en anglès, ja ho sé, però vol dir els Radiative Concentration Pathways. Vol dir la quantitat de diòxid de carboni, que és un gas que absorbeix, que manté la calor que ens arriba des del Sol, doncs aquesta calor es queda en el nostre planeta. Quan més gasos d'efecte hivernacle hi ha, més calor, més quantitat d'energia queda en el nostre planeta. Hi ha diversos escenaris de futur, potser s'entenen millor en el següent gràfic amb un dibuixet. L'acord de París és el verd. Sabeu que l'acord de París es va dir que no havia de pujar la temperatura del planeta més enllà de 2 graus al 2100 i si podia ser que es quedés en 1,5 graus. Això què vol dir amb gasos d'efecte hivernacle? Doncs vol dir que el numeret aquest que veieu que hi ha baix a la dreta, la quantitat de diòxid de carboni que hi hauria d'haver en el planeta el 2100 no hauria de passar de 430 si volem arribar a 1,5 i de 480 si no volem que passi gaire dels 2 graus. I quan vas pujant cap als altres pathways, vol dir que la temperatura pujaria, doncs ja ho veieu, 2, 4, 6, 7 graus, depenent de la quantitat de gasos d'efecte hivernacle que hi hagi en el nostre planeta. Però com està canviant el diòxid de carboni i els gasos d'efecte hivernacle en el nostre planeta? Mireu, la següent diapositiva veureu l'evolució d'aquests gasos en els últims anys. Aquesta mena de pujada i baixada, això és perquè el diòxid de carboni se'l mengen les plantes. Les plantes són un bon extractor de diòxid de carboni en el nostre planeta. Com que l'hemisferi nord i l'hemisferi sud les estacions no estan coordinades, hi ha moments en què a tot el planeta les plantes no tenen fulles, llavors augmenta el diòxid de carboni, i hi ha moments on a tot el planeta les plantes tenen fulles i llavors disminueix. I per això fa aquesta mena de dent de serra. Fem la següent diapositiva perquè veieu que va fent així dent de serra i la mitjana estaria, que és aquesta ratlla que veieu allà al mig. Doncs bé, estem avui, aquest mes de juny, estem a 415 parts per milió de diòxid de carboni, d'aquest gas d'efecte hivernacle. I estem pujant, que és aquesta mena de ratlla que va creixent, a raó de 2,5 parts per milió per any. No cal ser un gran calculador per veure que si estem a 415 parts per milió, 2,5 per anys d'aquí 10 anys, estarem a 440 parts per milió. Però hem dit que l'acord de París, per arribar a 1,5 graus, havia d'estar a 430. Vol dir que en 10 anys, el 2030, ja haurem arribat al que en teoria París ens demana que arribem al 2100. I això, clar, jo crec que a tots plegats tenim aquesta idea. Quan hi ha una emergència, ara ho estan veient amb el Covid, no? Quan hi ha una emergència, tots ens posem forts, si ens han de donar un cop, ens posem així com plantats per aguantar-lo i sobretot calculem com ens en podem sortir. Però això és quan són les coses a molt curt termini. Però si algú ens diu el 2100 et faran mal, penso, ja en parlarem el 2099 i ja veurem què podem fer, no? No estem parlant del 2100, estem parlant del 2030, estem parlant d'ara. Ara ja les coses estan canviant. I no només ho estem pronosticant, sinó que ho estem ja veient amb els pronòstics que estan arribant ja a termini dels propers anys. Mireu, aquest és el pronòstic que fan l'Organització Meteorològica Mundial amb els centres més importants de recerca que hi ha en el planeta, que si us hi fixeu, allò que posa BSC, allò és el Barcelona Supercomputing Center. Vol dir que des de Barcelona, el Centre Nacional de Supercomputació, que està aquí a Catalunya, s'està participant. De fet, és un dels centres principals que elabora aquest tipus de pronòstic. Doncs bé, a més, penseu que ens estem postulant
per tenir el Centre Europeu de Pronòstic a mig termini, a veure si aconseguim això que vingui cap a Barcelona, cap aquí a casa. Sé que els gràfics són una miqueta petits. El de dalt a l'esquerra és com canviarà la temperatura fins al 2024, és a dir, quina evolució tindrà la temperatura des d'ara fins al 2024. I si us hi fixeu, ja sé que és molt petitet, es veu de color vermell. Vol dir, si estiguéssiu més en possibilitat d'acostar-vos-hi més, veuríeu que fins al 2024 la temperatura pot pujar ja 1 grau respecte a la que vam tenir fa 20 anys. Vol dir que aquest escenari del 2100 el tenim ja el 2025-2030 a tocar en el nostre país. I una altra de les coses més importants, al de baix de tot, que és el de precipitacions, el que ens dona, veieu que es veu tota una banda com de color vermell, carbassa vermell, surt una disminució de la precipitació efectiva en tota la península ibèrica per als pròxims 4 anys. Vol dir que plourà menys. I això són dues realitats a les quals ens haurem d'enfrontar. Tindrem, abans del 2024, jo vull que ho entengueu, perquè no estem parlant del 2100, això vol dir que estem parlant dels propers 3 anys, tindrem més vegades a Catalunya amb temperatures per sobre dels 40 graus, que podrien fins i tot arribar a la façana litoral esporàdicament, però a Lleida hauran de viure moltes vegades en temperatures per sobre dels 40 graus i precipitacions que baixarien entre un 10 i un 15% respecte a les que tenim ara. Vol dir que tenim llocs a Catalunya, per exemple, al Pla de Lleida, que tenen precipitacions de 400 litres per metre quadrat anuals. Vol dir que baixarien a 350 o fins i tot per sota en els propers 4 anys. Això és un repte impressionant. És un repte perquè tindrem menys aigua disponible, més tensions lligades a l'aigua i menys confortabilitat, per no dir més vulnerabilitat dels llocs on faci més calor. I això ho haurem de gestionar en els propers 4 anys. Jo soc meteoròleg i m'agrada parlar d'aquestes coses. Ara hi ha la segona part de la tesi d'aquesta petita xerradeta que us faig, és a dir, com serà el món el 2030, més o menys ho puc saber en meteorologia. Ara, la pregunta és com serà l'empresa? Aquí ja m'ho poseu, segona diapositiva, m'ho poseu una miqueta més difícil, perquè ja sabeu que jo no en sé. Però, següent, si alguna cosa hem après d'aquesta situació, aquesta del Covid-19, és que les coses dolentes ens poden passar. Jo crec que estàvem instal·lats en una sensació d'invulnerabilitat. Érem els reis de l'univers, aquí no passava res i nosaltres érem els amos. I això de la Covid ens ha dit que, alerta, que no sou els amos i vosaltres us heu d'adaptar al vostre entorn. I això no sempre ho hem tingut en el cap. Per tant, destinat a l'empresa i en aquesta situació, què és el que ens estem trobant o què ens trobarem? Si a mi em pregunteu com a home del temps, els canvis, aquests canvis que ja aquests últims 6 mesos ens hi hem hagut d'adaptar i també, la segona diapositiva, és aquestes oportunitats. Qui ha sabut, ja sé que és trist dir-ho, però és la veritat, qui ha sabut vendre mascaretes, qui ha sabut captar-se a les necessitats de consum de la societat actual, fins i tot n'ha tret beneficis. Per tant, és veritat que les coses dolentes sovint es poden convertir en oportunitats de negoci. I en tot cas, ens hi hem d'adaptar, és a dir, que no hi ha pas pel mig, no hi ha manera de sortir-se'n d'això bé. Com seran les empreses de cara a un pròxim futur? La primera, i aquesta jo crec que és molt rellevant, és que les administracions, perdoni conseller, però en alguns casos es veuen fins i tot desbordats. Estan passant masses coses simultàniament que estan al límit del coneixement científic, vol dir que els científics estan aprenent ara, en aquest moment, què està passant i, per tant, gestionar això sense tenir-ne un coneixement és molt complex i, per tant, les administracions el que fan i el que estan fent ara i seguiran fent encara probablement en el pròxim any és anar parant els cops, anar posant pedaços i anar ajudant a la societat a que se'n surti. I, per tant, aquesta necessitat de lideratge de primeríssima necessitat farà que d'altres necessitats les hagin de fer altres agents. I aquí és on jo crec que tenen un paper important les empreses en aquest canvi. 2 canvis, perquè estem parlant del canvi climàtic, que és canvi climàtic a molt curt termini, no és allò del 2100, sinó que són en els propers 10 anys, però al mateix temps aquest canvi, aquesta necessitat que estem patint per culpa de la pandèmia. Per tant, les empreses haureu de demostrar lideratge i fins i tot lideratge del lideratge. Vol dir que haureu de ser líders en el vostre sector, però també liderar-vos entre vosaltres per poder portar endavant aquests reptes que tenim. La següent, que em sembla a mi, capacitat d'adaptació.
O sigui, com es feien les coses abans ja no té futur. De fet, en els homes i dones del temps ens ha passat, O sigui, com jo vaig anar a la facultat i ara la meteorologia són radicalment diferents. Si jo fes la meteorologia que feia en les meves èpoques, no n'encertaria ni una. Les empreses ja no ho poden fer com ho feien els seus anteriors patrons o els seus anteriors caps, ni tan sols des de fa 10 anys. Ens hem d'adaptar en el dia a dia. I amb aquesta capacitat de lideratge i amb aquesta adaptació, jo crec que la tercera cosa, i potser de les més rellevants que s'han de presentar, és la següent, la responsabilitat social. Les administracions tenen una responsabilitat social evident pel que és salvar o preservar la salut de les persones i fins i tot preservar l'economia, però ha d'haver-hi algú que ho faci de forma directa. I això són les empreses. Hi ha moltes empreses de subministraments, de serveis a la població, fins i tot diria que els bancs. Sou un pilar importantíssim a l'hora de deixar les famílies o de no deixar que les famílies quedin desvalgudes, perquè al final, si un no té capital i capacitat de sortir-se'n, tot plegat cau i, per tant, la responsabilitat social jo crec que he posat en majúscules però sense negreta perquè al final acaba sent una necessitat que ha de lligar-se també amb aquesta necessitat de lideratge i capacitat d'adaptació. El món està canviant molt ràpid i nosaltres ens hi hem d'adaptar i vosaltres, les caixes, els bancs i totes les entitats socials ens heu d'ajudar. Moltes gràcies. Mira, m'ha passat el mateix que el conseller. No sé, et deia que no sé si riure o plorar després del que he sentit, però moltes gràcies, Tomàs. En tot cas, el de les piles, el tema aquell que deies de les piles, que ens les hem de posar, queda molt clar. També diré que tenim avui exemples clars a través d'aquests premis de que hi ha molta gent que comença o que està molt conscienciada sobre aquesta matèria. I, per tant, són reptes majúsculs pel teixit empresarial del nostre país, però que alguns ja l'estan començant a afrontar i ja dic que et donarem alguns exemples. En aquesta edició del Premi BBVA Innovació en Sostenibilitat Mediambiental s'han presentat ni més ni menys que 60 candidatures d'empreses i autònoms d'arreu de Catalunya, de les quals la cinquena part, el 20%, s'han identificat de caràcter molt innovador i un 30% dels projectes presentats aporten beneficis ambientals i socials. El jurat, format per la secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat, Marta Subirà i Roca, el professor de Direcció Estratègica de l'IES, Joan Enric Ricart, el president de la SECOT, de la patronal SECOT, Antoni Abad, la directora de la Fundació Empresa i Clima, Elvira Carles, l'exdirectora del periòdico, Anna Cristeto, i el director del segment de Pimes del BBVA a Catalunya, que actua com a secretari sense vot, Joan Carles Alba, no ho han tingut gens fàcil a l'hora de triar. Finalment, han escollit 5 projectes com a finalistes i per descobrir-les us presentem aquest suggerent vídeo. El cercle perfecte de la natura. La seva manera d'autogestionar-se. Durant aquest confinament hem vist el retorn de l'aigua transparent als rius, la llibertat de la fauna, l'exuberància de la flora. Nosaltres ens hem quedat a casa i la natura ha fet el seu camí sense nosaltres perquè ella no ens necessita. Però nosaltres a ella sí, i molt. Una natura sana és una població sana. És per això que és urgent posar al davant de tot de la nostra agenda la conservació de la natura. I aquesta prioritat l'han entès molt bé els finalistes del Premi BBVA a la innovació en sostenibilitat mediambiental per a pimes. La preservació del medi ambient ha estat l'eix vertebrador dels seus projectes. És el que tots tenen en comú i és el que, juntament amb la innovació, ha valorat positivament el jurat. La natura ens regala exemples com el de la simbiosi, que en grec vol dir viure junts, on d'una relació entre dos organismes en surten beneficiats tots dos o un de sol. Aquest principi ha servit d'inspiració a Simbiosi Industrial. Imaginem-nos que per una banda tenim una empresa que genera un residu i per l'altra una empresa que necessita habitualment aquest residu com a matèria primera. Només falta que algú els posi en contacte, oi? Doncs aquí és on entra la plataforma Sinar.
Ciner és una plataforma que identifica potencials sinergies entre empreses. Trobem els residus d'una empresa es poden convertir en matèries primes d'una altra a través d'alguna tecnologia. Doncs aquesta plataforma el que identifica és amb quines empreses pots valoritzar-los i qui pot comprar-te'ls, no? Perquè pot necessitar-los. És a dir, que a través de Ciner, codis i algoritmes comencen a treballar junts per teixir un ecosistema d'oferta i demanda, analitzant les empreses del territori i identificant possibles sinergies. El fet de juntar tots els casos d'èxits i codificar-los de manera que siguin totalment utilitzables per qualsevol empresa o conjunts d'empresa, això és un valor molt atractiu per qualsevol associació, municipi, empresa o grups empresarials que vulguin detectar amb qui poden tenir algun tipus de possibilitats en la millora de l'ús dels seus recursos. Això ens torna a portar al cercle inicial, del que aprenem aquesta manera de fer sostenible de l'economia circular. Com també és la manera de fer de la segona proposta que us volem presentar de la mà de Faixamata, una empresa agrícola i ramadera que s'ha embarcat en un projecte pilot de gestió i transformació dels seus propis purins. I és que a Can Faixamata del porc ho aprofiten tot, fins i tot els seus residus, que els converteixen en adobs per a les seves terres i en beneficis econòmics. I el millor de tot és que estan donant solució a una de les grans preocupacions del nostre territori, l'eliminació no contaminant dels purins. Els ramaders tenim la necessitat d'eliminar els nostres residus de les granges i cal que eliminem el màxim de nitrats possibles per evitar la contaminació d'aqüífers i poder continuar amb la nostra activitat. I quan, a més, aquests residus transformats es fan servir per a l'agricultura, la terra torna a la terra. El nostre projecte consisteix en eliminar un 75% dels nitrats que tenim, nitrogen, fòsfor i potassa, que tenim als purins de les granges. Ens permet tractar-lo aquí a la pròpia planta i ens permet economitzar moltíssim el cost del tractament. Aquest sistema es vol implantar al nostre territori. Per això, Faixamata té aquest projecte pilot a Lleida perquè els ramaders puguin veure com funciona. El que està clar és que les grans explotacions que no facin aquest tipus de tractament no seran sostenibles. Hem convertit un residu en un benefici. Bravo! Una iniciativa més que beneficia el medi ambient i la butxaca. Els que també saben transformar residus en recursos són els impulsors d'Ainnova, la tercera de les propostes d'avui, que en aquest cas ens porta fins a Terrassa. Aquí han tingut dues brillants idees: transformar la calor residual de les indústries en energia neta i també crear sensors industrials que no necessiten bateries de liti. La tecnologia amb la que Ainnova es basa pretén revolucionar la indústria 4.0 digitalitzant qualsevol procés industrial amb tecnologies de comunicació de molt llarg abast i edge computing, sempre sense bateries. Les grans necessitats del liti, tant per les bateries de la indústria 4.0, així com del cotxe elèctric, estan portant als mercats internacionals d'extracció de matèries primes a nivells mai vistos. Això implica problemes ecològics, mediambientals per una banda, i després problemes d'abastiment de materials per crear aquestes bateries. Ainnova amb aquest tipus de tecnologies permetrà simplificar i eliminar aquestes necessitats de bateries. Ara caldrà que les polítiques contra l'escalfament global també donin suport a aquestes iniciatives que lluiten per aconseguir energies netes. Nosaltres no només pretenem ajudar la indústria a reduir el seu impacte mediambiental, sinó que, a més, ho farem de forma que la indústria pugui guanyar diners. I parlant de diners, us heu plantejat mai el cost que implica mantenir un vehicle privat? Us imagineu tenir ben a prop un transport col·lectiu, sostenible, còmode, amb horaris flexibles i molt econòmic? Doncs a Shuttle han creat una plataforma per a la mobilitat eficient de les persones. Shuttle neix amb l'objectiu de reduir la dependència al cotxe privat. L'objectiu nostre és que en zones on en aquests moments no hi ha cap altra alternativa, existeixin maneres de moure's que siguin molt més respectuoses amb el medi ambient i, a més, ofereixin avantatges socials a persones que estan pràcticament aïllades o que tenen dependència dels seus familiars perquè els portin d'un lloc a l'altre. Els usuaris es descarreguen una aplicació, a continuació, quan tenen el seu perfil activat, introdueixen l'origen i la destinació a la que volen arribar
I aquesta petició s'envia directament al nostre cervell central, que selecciona quin és el conductor que farà aquell servei. Immediatament, en qüestió de dècimes de segon, aquest conductor rep la ruta i el lloc a continuació en el que ha d'anar a buscar amb el seu client. Vaja, quasi com tenir un xofer privat. I amb el gran avantatge de no haver de pensar on aparcaràs. El sistema de distribució de mobilitat que hem creat nosaltres amb Shuttle està pensat perquè en un futur els vehicles siguin elèctrics, compartits, a demanda i a més siguin autònoms. Propera parada, Wolco, l'última proposta que us volem presentar i amb la que tots, absolutament tots, ens hi podem implicar de forma personal. L'arrodoniment solidari de Wolco és una nova eina de captació de fons socials que ens permet que qualsevol de nosaltres, quan anem a un establiment físic, puguem arrodonir l'import final de la nostra compra, donar aquests cèntims restants a una causa social cada vegada que paguem amb targeta de crèdit. El que fem és desenvolupar i implementar diferents mecanismes de donació en el món online, especialment en botigues de comerç electrònic. Durant aquesta etapa nosaltres confirmem i validem el sistema de les petites microdonacions realitzades en diferents moments recurrents del nostre dia a dia de forma senzilla, ràpida i sobretot transparent. Nosaltres creiem que tota la informació que es doni d'aquell projecte és clau per garantir que aquella persona doni de forma convençuda i torni a donar i això es converteixi en un fet superhabitual i recurrent del nostre dia a dia. I amb Wolco acabem el trajecte per aquestes 5 propostes innovadores i, sobretot, preocupades pel medi ambient. Tant que ofereixen solucions per restablir el cercle perfecte de la natura, perquè només amb l'impuls de l'economia circular que proposen les iniciatives que treballen per aconseguir un entorn saludable, tindrem un futur com a humanitat. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Moltes felicitats a tots els 5 finalistes. Gràcies també a tots els que heu participat. És evident que tots som mereixedors de reconeixement, però només n'hi ha per 2. Però tranquils, perquè és la primera edició, n'hi haurà moltes més, hi haurà moltes oportunitats i, com hem vist, amb 60 candidatures, i segurament que n'apareixeran moltes més, hi haurà moltes opcions. Anem a posar una mica d'emoció al tema, i ara sí que el jurat ha decidit que el segon premi, dotat en 5.000 euros, el rebi l'empresa Feixamata, pel seu sistema innovador i sostenible basat en la gestió de purins que aconsegueix minimitzar l'impacte mediambiental i convertir el residu en recurs. A més, ha aconseguit reduir el consum d'energia elèctrica gràcies a la instal·lació fotovoltaica d'autoconsum. Tenim a pantalla, no sé si tenim a pantalla en aquests moments. Moltes felicitats. Després tindrem el temps de parlar un moment amb el representant d'aquesta empresa. Moltes felicitats. I ara és el torn del gran premi, del primer premi. Anem a posar-li també una mica d'emoció. Aquest premi valorat amb 10.000 euros correspon a... L'empresa Alternative Energy Innovation, Innova, per la creació d'una tecnologia que permet capturar la calor residual de la indústria i convertir-la en energia neta i també per crear sensors industrials que no necessiten bateries de liti. Un projecte innovador i replicable. Bé, doncs moltes felicitats als 2 guanyadors, primer i segon i primer. No diria tanto ponta, tanto, no és exactament el mateix, però en fi, enhorabona a tots 2, no? Moltes felicitats, mereixedors segur d'aquests premis, no? Us voldria fer una pregunta a cadascú de vosaltres, si em permeteu, però abans voldria obrir els micròfons, si és possible, a l'honorable conseller Calvet, el senyor Terribas i el senyor Ballester, entitats convocants del premi, perquè també ens puguin fer arribar algunes paraules als guanyadors. Endavant, conseller. Doncs moltíssimes gràcies per donar-me la paraula de nou i moltíssimes felicitats als premiats. Coneixo personalment en Josep Antoni
i també coneixia més o menys el projecte guanyador i la veritat és que m'agrada molt que sigui reconegut el seu esforç, aquesta innovació constant en introduir tots aquests conceptes de sostenibilitat i convertir-ho en valor afegit en el món empresarial. Moltes felicitats. Felicitats a tots els participants, els finalistes i els participants, i segur que en les properes edicions encara tindrem més projectes d'èxit per l'economia i per la sostenibilitat a Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Els altres representants, si volen dir algunes paraules? Sí. Bueno, jo tan sols, el que deia el conseller, doncs felicitar a Feixamata i a Innova perquè els dos projectes són projectes molt importants pel territori. Jo que estic en territori a Lleida sé la problemàtica dels purins i, per tant, doncs, me n'alegro moltíssim que l'Antoni i la teva empresa estigueu treballant amb això i sobretot animar la resta d'empreses a que segueixin amb aquesta línia. I no vull deixar també d'agrair l'esforç que també està fent i ens han ajudat a fer tant la patronal PIMEC, que em consta que està en un projecte, en un programa també treballant a l'Agenda 2030, així com també SECOT i el Col·legi d'Economistes. Moltes gràcies i moltes felicitats. Senyor Ballester. Gracias. Sí. Y no, yo Raúl y Giuseppe, muchísimas felicidades. La verdad es que sois un ejemplo para todos nosotros y un ejemplo a seguir por todos. Y siempre hay emprendedores que inician el camino y vosotros lo habéis iniciado y ahí están vuestros entregables que desde el punto de vista de sostenibilidad y hacia adelante, pues son un todo y un empezar. Insisto, muchísimas felicidades. Un orgullo. Molt bé, doncs, després d'aquestes paraules, el que sí podem dir i podem constatar avui és que no només les coses dolentes són notícia, també a vegades coses bones com aquestes, no? I tenim el senyor Josep Antoni Rumia, gerent de Feixamata. Moltes felicitats, abans de tot, per aquest segon premi, que per cert està acompanyat, ja ens dirà qui l'acompanya, que no sabem amb qui està. El jurat l'ha valorat per ser un projecte, imagino que és algú de l'empresa, evidentment, no? El jurat l'ha valorat per ser un projecte innovador procedent d'una iniciativa privada que aconsegueix l'economia circular, no contaminant, d'autoconsum i autogeneració d'energia elèctrica. Un model replicable que pot solucionar la gestió de purins, un problema mediambiental molt important, com deia el senyor Terribas, aquí a Catalunya. En quin moment us plantegeu que cal fer alguna cosa per tal d'eliminar els purins de les vostres granges? Com va néixer la idea, senyor Rumia? Hola, bon dia. En primer lloc, agrair a la Fundació Caixes Catalanes i BBVA el fet de deixar-nos participar en aquest concurs i, a més, guanyar el segon premi. La persona que m'acompanya és la meva senyora i sòcia de Feixamata. Feixamata és una cooperativa que es dedica a la producció de porcs i a la producció de fruita i que m'acompanyés en aquest acte. Nosaltres ens plantegem fer aquest projecte quan arrel de la nova aplicació de tractament de nitrats i aportació de nitrats a les terres, la directiva europea ens obliga a tots els ramaders a ser molt més curosos encara amb aquests residus i l'elevat cost que suposarà en el futur el poder tractar aquests residus a través d'una empresa de Lleida també que és molt innovadora amb això, ens proposen fer aquesta planta pilot per poder-la ensenyar a tots els ramaders de Catalunya. Aquesta planta i aquest tractament ens permet, com he dit, reduir el 75% dels nitrats i ens permet, sobretot, no tindre que transportar els purins en el seu estat líquid, cosa que és molt costosa, i aplicar-los amb els terrenys que tenim destinats amb això. Un cop els tenim tractats i els tenim ja en estat sòlid, és molt més fàcil transportar-los i es poden tornar a reutilitzar com a adobs de plantes o ornamentals o dels propis fruiters. Aquest és el motiu de fer un pas endavant en tot aquest projecte
i també ens permetrà poder continuar l'activitat i poder ampliar les nostres instal·lacions fins a la capacitat màxima que ens permet l'actual normativa, que seria una explotació de 9.600 quadres. Doncs moltes gràcies, senyor Rumia. I ara és el torn del primer premiat, que hem dit que és l'empresa Ainnova. Ens agradaria parlar amb el senyor Raül Aragonès, president d'Ainnova, que està acompanyat, en aquest cas sí que el tinc identificat, el director general o conseller delegat, també, que és David Comelles. En aquest cas, el vostre projecte se l'ha premiat per ser un projecte innovador que contribueix a la circularitat de l'economia, aplicable i amb impacte al sector industrial nascut de la investigació universitària. Com neix un projecte tan innovador com el vostre des del món universitari? Doncs mira, nosaltres havíem estat fent recerca a l'Autònoma amb dos grups d'investigació, un molt lligat a la recerca a l'espai, amb l'Agència Espacial Europea, perquè aquells que no ho sapigueu, les sondes espacials com la Voyager, que es va llançar fa 43 anys, que viatgen més enllà de Saturn, són sondes espacials que no es poden alimentar per llum solar, perquè el Sol és un punt a l'espai. Llavors, en el seu moment es va inventar la NASA una tecnologia que permetia convertir el calor d'una font de calor en energia elèctrica. Llavors, nosaltres vam pensar, ostres, això que funciona a l'espai, per què no també aprofitar-lo a la indústria, no? Si teniu clar que només aquí a Europa una cinquena part de l'energia que consumim els europeus es perd amb calor industrial. Aquella calor que es fa servir per transformar una matèria primera com una ferralla, com no sé, una farina, com un acer, per exemple, amb un producte acabat. Una part important se'n va en forma de calor. Llavors, vam fer un estudi i vam veure que realment aquesta indústria era molt ineficient. Per l'altra banda, un altre grup que fèiem tema d'IoT, d'Internet de les Coses, durant més de 20 anys. I vam dir, ostres, la indústria és molt ineficient amb els seus processos industrials, perd molta energia. Agafem la tecnologia que coneixem de l'espai, hem estat nosaltres vinculats amb projectes amb l'Agència Espacial Europea, vam fer una patent internacional que ara està acceptada en Estats Units, Canadà i Europa, i anem a transformar aquesta energia elèctrica en una energia neta que ens permeti alimentar una nova família de sensors industrials. I amb això transformarem la indústria 4.0 amb la indústria més sostenible del mercat. A més, eliminem la bateria de liti, que és molt contaminant. S'extreu a països en vies de desenvolupament, en conflictes bèl·lics, com el triangle del liti allà a Latinoamèrica, com el cobalt aquí al Congo. Llavors fem sensors industrials que, a més, eliminen el liti, amb la qual fem els sensors industrials que poden transformar la indústria 4.0 amb la més sostenible i la més eficient. I us passo al David Comelles, que és el nostre CEO, va ser el nostre primer inversor a Ainnova, que va creure el projecte i és el director general. Endavant, David. Hola. Doncs jo només dues paraules que són d'agraïment. Posar en marxa un projecte tecnològic industrial, enfocat a la gran indústria, on desenvolupem principalment hardware, però també el software, que després el fa anar, doncs no és una cosa senzilla. En Europa i en aquest país la inversió és molt important i les hores de dedicació i el personal doncs, també és personal molt especialitzat, molt tecnològic i científic. I això no ho haguéssim pogut fer sense, per un costat, els inversors privats doncs, que han cregut en el projecte, però també gràcies a les institucions públiques. La primera, la Generalitat de Catalunya, doncs, que ens ha ajudat molt, tant directament com indirectament, amb acció, amb processos d'internacionalització del nostre projecte. La Comissió Europea, que ens ha acompanyat en tot moment, tant en finançament com amb altres ajuts. I, finalment, la Fundació Repsol, a través del seu fons emprenedors, i InnoEnergy, que és una entitat europea, una EIT europea, que va creure en nosaltres en la idea des del primer moment i ens va donar també el seu recolzament i ens va incubar. Per tant, gràcies a aquest ecosistema hem pogut posar en marxa el projecte, esperem estar al mercat ben aviat i fer això, transformar la indústria 4.0, la digitalització, però fer-la neta i sostenible. I m'apunto al que ha dit el Tomàs Molina, ens hem de posar les piles tots, però hem d'eliminar les bateries de liti perquè són una font important de contaminació. Molt contaminants. I ja som 20 treballadors, o sigui que això va molt bé. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos i, a més, no només per... Com poden veure, Faixamat és una empresa familiar, completament familiar. Bueno, quants són? Tota la família? Falta algun? 1, 2, 3, 4, 5... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Catalunya no es quedarà despoblada, conseller. No té que preocupar-se. Doncs moltíssimes gràcies, moltes gràcies. I, a més, una cosa molt important que veig que transmeten, no només són innovadors, sinó que transmeten molt entusiasme, la qual cosa és també molt important perquè pot ser contagiós perquè altres vegin i els segueixin com un exemple. Hem arribat al final, això tot té un final.
des de la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA també us donen les gràcies i us animen a tornar a participar en properes edicions. La propera ja és la segona, o sigui que ja podeu anar preparant els vostres projectes. I no vull acabar sense tornar a dir que moltes felicitats, enhorabona. Escolta, és engrescador veure l'entusiasme que poseu en la vostra feina i jo crec que podeu ser un bon exemple per la resta. I engresquem a tots les pimes, a totes les petites i mitjanes empreses i autònoms a que es presentin aquests premis perquè cada dia puguem fer una feina cada vegada millor. I no podem acabar sense agrair al jurat tota la tasca feta, als organitzadors i també a les entitats col·laboradores, Fundació PIMEC, SECOT i el Col·legi d'Economistes per la difusió que han fet del premi. Torno a reiterar, moltíssimes gràcies, conseller, per estar i haver dedicat tot el seu temps per estar amb nosaltres a aquest acte i a tota la resta de participants. Enhorabona per al premi, als que l'han rebut i també als que s'han presentat, que segurament l'any que ve seran un dels guanyadors. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Gràcies.